La situació actual de la vela catalana jo crec que és, no diré un paraís, però sí una situació molt positiva, no? Tenim una gran sort i és que tenim uns grans clubs que han sabut fer bé la seva feina i que han sigut capaços d'entrar en aquesta crisi econòmica global que ha patit tot el nostre país, però també el nostre sector esportiu, de forma molt solvent i molt sanejada. Això què ens ha permès? Ens ha permès que els nostres clubs han continuat invertint en l'esport, en l'esportista, en la promoció del nostre esport, i ens ha permès continuar creixent malgrat l'època de crisi. Nosaltres, com a federació, el que sobretot fem és donar servei als nostres clubs. Jo voldria recordar que Catalunya té un club cada 3 quilòmetres, això vol dir més de 170 instal·lacions esportives nàutiques al llarg del nostre territori, vol dir més de 20.000 federats, vol dir més de 95.000 alumnes l'any, vol dir que, a més, a nivell de promoció hi ha aquestes 60 escoles de vela que només fan que crear nous aficionats al món de la vela. I, a més, també, no només a la línia de promoció, sinó també a la línia de tecnificació, Catalunya, i gràcies sobretot a l'esforç dels clubs que han continuat invertint, com dic, en època de crisi, però també els tècnics, els pares, les famílies i l'afició en general del món de la vela que ha continuat invertint els nostres esportistes, ens ha situat probablement amb els resultats millors de la història de la vela catalana, però no només de la història de la vela catalana, sinó probablement en aquests moments, a nivell de resultats, objectivament parlant, som la primera federació d'Europa. Hem aconseguit més de 12 campions del món, més de 14 campions d'Europa, més de 30 campions d'Espanya. Feia molts anys que no aconseguíem aquests èxits i, com dic, és gràcies a l'esforç que han fet els tècnics i els esportistes. I a l'última línia, a la promoció i organització d'esdeveniments internacionals, Catalunya s'ha situat al capdavant de les federacions esportives de vela en quant a organització d'esdeveniments. L'any passat vam organitzar 5 mundials, 7 europeus i 12 competicions internacionals de rellevància i aquest any tornem a repartir pràcticament en aquestes xifres. Això ens situa, com dic, al capdavant de la promoció internacional de l'esport de la vela, fent gran aquella frase de "el nostre món és el món", és a dir, no és només important ser els millors del món, que ho som, objectivament parlant, sinó que els millors del món vinguin aquí a casa nostra. Són aquestes 3 línies de treball, la promoció, la competició i la tecnificació, el que ens han fet no només com a federació, sinó com a vela catalana, parlem de vela catalana, parlem dels clubs, dels esportistes, dels tècnics, que han fet amb el seu treball ser la primera vela a nivell mundial. Nosaltres hem passat des del 2009, que teníem aproximadament un 60-70% del nostre pressupost de subvenció pública, a un 5% del nostre pressupost consolidat actualment. I això què ha passat? Hem passat d'una subvenció, ja t'ho repeteixo, aproximadament de 700.000 euros, a una subvenció de 150.000 no arriba aquest any. Clar, això es nota, i això es nota molt, però haig de felicitar no només els clubs i els esportistes, sinó també la gent de la federació, els treballadors de la federació, que han sigut prou enginyosos i hem sabut donar aquesta volta a la situació buscant recursos propis. De fet, el 2009 teníem un pressupost consolidat al voltant dels 2,5 milions d'euros i en aquests moments estem en un pressupost consolidat de més de 4 milions d'euros. Això què significa? Doncs significa que hem sigut capaços de generar recursos propis, vol dir recursos que no depenen de l'administració pública, sinó que depenen dels privats directament. Com ho hem fet? Doncs fent clínics de tecnificació, fent cursos de formació, donant serveis als clubs i a les escoles de vela perquè poguessin promocionar i també generar més llicències, fent captació de llicències i captació de nous clubs, també fent que les nostres empreses que gestionen escoles de vela directament per part de la federació, com és el Centre Municipal de Vela, com és el Centre Internacional de Vela, com és el Centre Municipal del Prat, doncs transformar-les en empreses eficients, eficaces i que ens poguessin donar excedent per tal de poder reinvertir en els clubs i els nostres esportistes. El Somni Rio és un projecte romàntic, un projecte, jo diria, excepcional. La vela catalana ha viscut aquesta situació excepcional que parlava, probablement des de l'any 92 que no aconseguíem tants bons resultats. I ha sigut gràcies a, com deia, l'esforç d'aquests clubs, però sobretot d'una generació de talents increïble que ens ha situat al capdavant d'aquest rànquing mundial. I això ens obliga també a nosaltres com a federació a poder donar resposta a aquesta necessitat. Però en aquest context de millors esportistes, de millor calanya de gent per poder arribar a uns Jocs Olímpics, per arribar a aquests èxits mundials, doncs ha arribat també la pitjor època a nivell econòmic, la pitjor època econòmicament parlant. I això ens ha fet ser imaginatius. Imaginatius com? Doncs intentant donar serveis, formació, entrenaments, també subvencions als nostres esportistes,
però no dels fons públics, que també, tot el que rebem pràcticament dels fons públics va destinat a aquests 50 esportistes que formen part del Somni Rio, sinó a través també de fons privats. Vam inventar el del micromecenatge, que de fet són aquestes pulseres que podeu observar en el meu canyell, que valen 5 euros i cada pulsera d'aquestes s'inverteix directament als nostres esportistes. Això ens ha fet l'any 2013 recollir prou fons per poder donar suport als nostres esportistes i l'any 2014 continuem en aquesta línia. La veritat és que també ha ajudat molt el fet de poder tenir un centre com el Centre Internacional de Vela de Catalunya, de Barcelona, que s'ha situat al Fòrum i que és probablement el que nosaltres en diem la NASA de la vela. Teníem un sistema similar a la llicència 1, teníem un pacte en què totes les llicències les declaràvem a la Federació Espanyola i també li pagàvem un fi. Com a Federació de Vela afecta relativament. El que sí que ens afecta és en quant a la posició de negociació amb la Federació Espanyola. Si tu negocies de tu a tu pots fer valdre la teva posició. Si la legislació només beneficia una part, doncs evidentment et deixa absolutament amb desavantatge respecte a l'altra part. I és aquí on nosaltres hem de lluitar. De fet, de les 68 federacions catalanes esportives, 64 han firmat la carta en contra de la llicència única. De les 700 federacions que hi ha a nivell espanyol autonòmiques, doncs pràcticament, jo diria que un 70% han firmat aquesta carta. Per tant, hi ha una oposició molt forta per això, perquè ens buida de competències a les federacions autonòmiques, ens buida de recursos, ens buida també de capacitat de gestió, perquè en el moment que tu perds la base de dades, en el moment que la base de dades ja no depèn de tu, sinó depèn d'un tercer, perds la capacitat de poder negociar patrocinadors, de poder negociar assegurances, de poder negociar descomptes pels teus federats, al final et perds la capacitat de gestió i ens transformem en mers oficines de gestió i de recaptació, que això és evidentment el que hem d'evitar. Perquè jo voldria recordar que la Federació Espanyola es dedica bàsicament a el que és el rendiment i equip olímpic, que és el top de la piràmide, però les federacions autonòmiques i els clubs ens dediquem a la promoció, ens dediquem a la base. I per tant, si toques el tema de la base, doncs és un tema molt delicat. A vegades s'han de prendre decisions que són... Al final, prendre decisions vol dir que tires cap a un camí, i no sempre quan tu tires cap a aquest camí a tothom li agrada. En tot cas, el que ens hem de fixar és, primer, sempre prendre les decisions pensant en l'interès general i pensant també en l'interès esportiu de la cosa, no mirant l'interès econòmic o altres interessos ocults que puguin haver-hi. Per tant, des d'aquesta perspectiva, la Junta Directiva va prendre aquesta decisió d'aquest canvi a l'ORC i és cap a aquest camí cap on s'ha marcat la Federació de Vela, que al final té una coherència, és a dir, el sistema ORC és un sistema internacional que es pot navegar a qualsevol país del món, que a més és el ràting reconegut per la Federació Internacional, que la resta de l'estat espanyol tots naveguen amb ORC, tots els campionats i copes autonòmiques de pràcticament totes les comunitats són amb ORC, per tant és un ràting absolutament homologable, i nosaltres hem fet polítiques de promoció activa a favor del creuer. De quina manera? Doncs cada 3 llicències regalem un ràting. Per tant, com que tenim molt clar que per accedir al món de la vela sempre hi ha 2 barreres, la primera és l'econòmica, l'accés econòmic al poder fer la vela, i la segona és el temps. En aquest cas hem intentat fer accions de promoció a favor del món del creuer regalant aquest ràting. Al final, la gent, doncs els esportistes són els que t'acaben donant o no el recolzament. En aquests moments portem més llicències que l'any anterior en classe creuer, per tant, entenem que la gent està contenta i ens dona suport. De totes maneres, i dit això, nosaltres estem en negociacions també amb la RAN, que és l'Associació Nacional de Creuer, que és una associació a nivell espanyola, però que ara en aquests moments no té conveni tampoc ni amb la Federació Espanyola ni amb moltes altres comunitats, però tot i així, com que és una entitat que ha tingut els seus anys i la seva tradició aquí a Catalunya, doncs nosaltres estem en negociacions per tal d'intentar trobar una solució, més que una solució, fer un intente cordiale entre les parts per tal d'evitar i que, si bé mai es pot aconseguir la unanimitat, doncs sí aconseguir una pau en la gent que està més discordant. En aquests moments nosaltres vam aprovar a la Junta Directiva una proposta que jo havia negociat amb el president de l'Associació Nacional de Creuers, li hem passat la proposta i estem a l'espera que ens doni resposta.